Degustar una hamburguesa gourmet mentre es visita una exposició d'art o prendre una copa de cava en una botiga de mobles vintage escandinaus. Són només dues de les moltes activitats que es preparen per la segona edició del Poblenou Urban District Open Day, una iniciativa que vol donar a conèixer la zona com a nou centre d'art i creativitat de Barcelona. Hi participen centres de creació, estudis d'artistes, galeries d'art, botigues, bars i restaurants, hotels i museus. En total, 34 espais que tenen en comú oferir propostes innovadores i que dinamitzen i donen diversitat al barri. Bàsicament, es tracta d'unir aquestes disciplines i amb aquestes disciplines després fer-les accessibles al públic i que el públic pugui interactuar. També que vegin que el Poblenou no és un espai només on, no és un espai industrial, no és només un espai de creació, sinó que també és un espai que s'ha de viure. Durant tota la jornada es faran tallers, degustacions, exposicions, concerts, descomptes especials, concursos d'Instagram i visites guiades pel barri, per tal de conèixer el seu passat i el seu desenvolupament. És bueno para gente de fuera, para ver Poblenou y es qué pasa en Poblenou. Está creciendo este movimiento de empresas creativos y es un barrio muy guay donde mucho interesante pasa. Ofreceremos, bueno, pues nuestra oferta culinaria que va enfocada muy a la alimentación sana y bueno, pues se realizarán también una serie de catas de café y aparte también algunos descuentos en productos naturales. Aquesta jornada de portes obertes és una de les activitats que promou l'associació que porta el mateix nom i que va néixer amb l'objectiu d'impulsar l'oferta cultural, artística, comercial i empresarial d'aquest antic barri industrial, creant un model similar al Wynwood Arts District de Miami o al Meatpacking District de Nova York. Nos dimos cuenta de que hay muchísimo contenido y muchísimos profesionales muy válidos en Poblenou, pero que todos estos espacios eran de puertas para adentro y que no se sabía realmente qué era lo que estaban haciendo y que no había comunicación entre estos profesionales que trabajaban en la zona. Vimos que teníamos el contenido y que por qué no aplicar esa idea a Barcelona, ya que todas las ciudades grandes del mundo tienen un distrito industrial que se abre a la creatividad. Poblenou Urban District va començar amb 35 membres i ja compta amb més de 100 associats que treballen per seguir creant comunitat.